Evangeli segons Lluc, capítol 4, versets del 31 al 44. Baixà Jesús a Cafarnaum, ciutat de Galilea. El dissabte ensenyava a la gent i estaven sorpresos de la seva manera d'ensenyar perquè parlava amb autoritat. Hi havia a la sinagoga un home posseït de l'esperit d'un dimoni dolent. I es posava a ladrejar amb grans crits. «Ei, per què et fiques on no et demanen Jesús de Natzaret? Has vingut a destruir-nos! Ja sé qui ets! El sant de Déu!» Però Jesús el va renyar dient: «Calla d'una vegada i surt d'aquest home!» El dimoni el tirà al bell mig i en sortí sense fer-li mal. L'estupor s'apoderà de tothom i comentaven entre ells: «Què significa això? Mana els esperits dolents amb autoritat i eficàcia i surten!» I la seva fama s'estenia per tots els topants de la comarca. Sortint de la sinagoga, Jesús entrà a la casa de Simó. La sogra de Simó estava molt enfebrada i van interessar Jesús per ella. Jesús, inclinant-se cap a ella, va increpar la febre i la febre la va deixar. La dona es va llevar a l'instant i es posà a servir-los. A la posta de sol, tots els qui tenien malalts de diverses malalties els duien cap a ell. Jesús els imposava les mans d'un a un i els guaria. Van sortir també dimonis d'un bon nombre de gent, baladrejant i dient: «Tu ets el fill de Déu!» Jesús els renyava i no els deixava parlar, perquè sabien que era el Messies. Quan es feu de dia, va sortir i se'n va anar en un lloc solitari. La gent el buscava i no va parar fins trobar-lo. Intentaven retenir-lo perquè no els deixés. Però Jesús els digué: «Em cal anunciar la bona nova del regnat de Déu també a les altres ciutats. És justament per això que Déu m'ha enviat». I anava predicant per les sinagogues de Judea.